Jo sóc el Jordi Garreta, sóc marit, sóc pare i a més sóc el gerent i fundador del Grup Garreta. Grup Garreta és el nom que hem posat al conjunt d'empreses que són familiars. Produïm la fruita de 100 hectàrees ecològiques, la produïm, la comercialitzem i a més tenim 12.000 vedells d'engreix en diferents granges del territori i gallines de posta. L'origen del Grup Garreta és un origen familiar. Per la memòria que tenim, el que pot explicar el meu pare, va començar en aquesta mateixa finca l'any 1945. El meu padrí era del poble d'Escart, de muntanya, i sempre m'explica que la vida era molt dura allí, amb les nevades, no tenien menjar pels animals, i el 1945 van decidir deixar totes les terres de muntanya i baixar aquí al pla. I van començar justament en aquesta finca, una petita cabana, i començant a tindre un animal i conreant els camps. Llavors el meu pare als anys 60 va ser quan va plantar fruticultura, el boom de la fruticultura de Lleida, i allí va començar la nostra etapa com a fruticultors. Ell es va centrar sempre molt en treballar com una figura autònoma, sense grans volums ni grans aspiracions de tindre gent ni una gran empresa, però a mi això em va servir veure tot això i tot l'esforç i tot el que vaig aprendre d'ell justament a dir ostres, vull ser agricultor però vull dimensionar l'empresa per poder tindre vida. També el fet d'estudiar a l'escola agrària també em va anar molt bé perquè fèiem sortides i a casa només veies el teu entorn molt petit i llavors el fet de veure altres realitats és molt enriquidor perquè dius, ostres, jo vull ser ramader però quin camí vull seguir? Vull seguir el de casa però mirant una mica més enllà i aquí va començar tot. A Jarc sempre m'he sentit molt ben representat i acollit perquè, a part de, no cal dir-ho, són una colla de professionals com la copa d'un pi, que sempre estan a punt, a l'època de dons, de subvencions, es desviuen els caps de setmana, sempre estan allí. I a més, pel model d'empresa o de negoci que tenim, ens sentim que estem al lloc adequat. El que dèiem abans que som un model d'empresa, som un model que volem continuar, ens agradaria que els nostres fills agafessin el relleu i llavors ens sentim que hem d'estar ben recolzats i hem d'estar ben assessorats. Perquè qualsevol pas en fals que puguem fer ens pot costar moltíssim. I aquí Jarc ens juga un paper clau. Tots pensen que venem molt car, que és molt fàcil, que a més estalviem perquè no produïm, no tirem insums químics, però al final estem consumint uns altres tipus d'insums que no són químics, són d'origen orgànic, que són respectuosos, tot el que vulgueu, però a vegades no n'hi ha prou. I aquí és on necessitem una mica d'ajuda, que és el que hem de reivindicar a l'administració. Vam tindre la bona sort o la mala sort, no ho sabem, que aquesta finca és gelada. O sigui, per naturalesa, per la profunditat que té, cada 3-4 anys hi havia una gelada que et deixava sense collita en fruiters. Aquells anys no hi havia agroseguros, no hi havia ningú que et compensés. Si perdis la collita, havies d'esperar l'any que ve. Per això mon pare mai es va desprendre de la ramaderia, perquè sempre era una mica el seguro, de dir, d'això mengem i la fruta, mira, si hi és, benvinguda sigui. Com vaig poder, vaig comprar finques a més altitud, on tingui els presseguers i allí no ens gele o no ens gele tant. I a més, ara amb els agroseguros i aquestes coses, aquest tema ha canviat. I sempre vam anar, ja des del meu pare, això, fruticultura i ramaderia. Llavors, com que sempre tinc inquietuds, vam començar a fer fruita ecològica, vam ficar un magatzem on confeccionar la nostra fruita ecològica i quan tens el magatzem sempre surten unes mermes, de fruita madura, de fruita que no pot vendre's a qui se la menja, al consumidor final. I aquesta fruita que era bona, que era madura, que era boníssima, l'acabàvem regalant a les indústries de sucs a preu simbòlic. I d'allí va començar el projecte dels sucs. I el tema dels ous, una mica el mateix. Aprofitant una finca que vam comprar, que hi havia una granja de pollastres molt velleta, vam fer un pla de millora amb el Jarc i la vam convertir en una granja de ponedores ecològiques per complir requisits, per les mides de la finca i per les mides de la nau. Al Grup Garreta intentem veure el futur amb optimisme, que al final tenim gent bona al costat, tenim a Jarc, i això fa pensar que si hem arribat fins aquí podem continuar sent agricultors, sent ramaders, que la gent necessita menjar, que el territori ha d'estar cuidat i que això no pot acabar-se, no és una feina que s'hagi d'acabar. Segurament ens haurem de reinventar contínuament, haurem de canviar les maneres de treballar o la forma de fer les coses, o potser algun producte l'haurem de deixar de fer i fer-ne un de nou, però haurem de continuar sent pagesos i sent ramaders. Com a consell que m'agradaria que a mi m'haguessin donat quan era jove, perquè abans sempre es deia, fes una cosa que et guanyis la vida.
ja t'està, del que t'agrada o no t'agrada. Si tu guanyes la vida amb això, tu cap aquí, cap al banc o al metge, el que sigui. Però al final, la vida ha de durar molts anys, no? Volem que duri molt. Llavors, hem de trobar el nostre element, com dir el punt set, no? Trobar una cosa que ens agrada de petitets, de molt jovenets, en què ens hi trobem còmodes. Perquè allí no hi ha les hores, allí et passa el temps i disfrutes. Llavors, si tu et pots dedicar a fer una cosa que disfrutes, deixes de treballar, no? Sempre estàs feliç.